I avui hem seguit amb la segona part del 7è campionat de Scrabble escolar valencià amb els alumnes de segon cicle. 100 alumnes hi han participat, molts d'ells ja cares conegudes de l'any anterior. Hallo? Salut! Sentíeu un eruc? Sinaloc? Agraïm a tots els professors, professores que ens han ajudat a portar a bon terme aquesta 7a edició. Feu ara? Oh, que bé. Quina felicitat, tu. I hem seguit amb el ritual de la imposició de medalles a tots els participants. Un reconeixement que creiem que es mereixen totalment. Ha fet el lliurament dels premis Tercer lloc, el nivel de superioridad de Campillo y Pérez del Manuel. de les 3 primeres posicions el Josep Enric Escribano, president Segon de lloc. l'Associació del Tempir, del Baix Vinalopó, a ells. Y Núria Pérez del Manuel de Prat. Campions totals i absoluts de la Sepulveda i Faust Talent de la Soc Carme Alonso, professora de l'Institut Sisto Marco. Jo soc Ramon Vilabert i soc professor del Misteri d'Elx. Molt bé. Què us sembla aquesta activitat? És una activitat que ens encanta per als alumnes, per a nosaltres també, perquè estan treballant la llengua de manera lúdica, perquè estan compartint i perquè s'ho passen molt bé. Perfecte. Molt bé, gràcies pel resum. Fins a l'any que ve.